Bon dia, conseller. Aquesta darrera setmana hem vist com el govern de la Generalitat feia una campanya de promoció dels Jocs Olímpics d'hivern, just uns dies abans que el president signi el decret de convocatòria de la consulta als Pirineus. Ens podria dir quants diners porta ja gastats el govern de la Generalitat en la promoció d'uns Jocs que se suposa que és la ciutadania del Pirineu la que ha de decidir si els vol o no? És així com el govern de la Generalitat pensa garantir la neutralitat institucional que la pròpia llei de consultes estableix entre els seus principis generals? Per respondre, té la paraula el senyor Jaume Giró, conseller d'Economia i Hisenda. Presidenta, gràcies, diputades, diputats. Senyor Parés, el govern sempre fa campanyes per explicar aquelles oportunitats que es presenten al país per intentar aprofitar-les. I entenem des del govern que els jocs poden ser, si no ho malbaratem entre tots, una oportunitat pel país. Per repreguntar, té la paraula el senyor Marc Parés. Miri, el passat 15 de maig, milers de persones es manifestaven a Puigcerdà per un Pirineu viu, defensant un model de desenvolupament territorial basat en la diversificació econòmica, en l'accés a l'habitatge, en l'accés als serveis públics, en l'arrelament del jovent al territori, tota una sèrie de qüestions que són antagòniques al model de monocultiu turístic i de precarietat laboral al que hem estat instal·lats en les darreres dècades i que el projecte de Jocs Olímpics no farà més que reproduir. Però sembla que tots aquests arguments no es podran debatre en condicions d'igualtat, perquè, miri, conseller, destinar recursos públics a intentar condicionar el resultat d'una consulta popular té un nom, i això és manipulació i joc brut. No només per la campanya publicitària que han fet, sinó per als nombrosos contractes destinats a la promoció d'uns jocs que, com li deia, doncs, és la ciutadania del país que encara no sabem quin és el projecte en si. Doncs a dia d'avui no coneixem qüestions tan importants com el cost econòmic global, les inversions previstes, els consums energètics o hídrics o els impactes ambientals, i etcètera, i etcètera. Miri, si realment es creuen això de la radicalitat democràtica, deixin de voler manipular l'opinió pública i amb espots publicitaris i facilitin tota la informació. Si realment es creuen això de la radicalitat democràtica, garanteixin que la plataforma Stop Jocs Olímpics disposarà dels mateixos mitjans que disposen vostès per defensar el projecte. Perquè, francament, campanyes tendencioses com les que hem vist aquesta setmana no només deslegitimen la consulta i el projecte, sinó que, en el fons, els deslegitimen a vostès com a governants. Per respondre, té la paraula el conseller d'Economia i Hisenda. Gràcies. Senyor Parés, el govern el que ha de fer és estar a favor de totes les iniciatives que projectin el país a l'exterior i que portin inversions i estimulin l'economia, que portin economia, activitat econòmica per als serveis del Pirineu, en aquest cas, pels comerços, pels botiguers, pels restaurants, pels hotels. I amb iniciatives com aquesta sempre estarem a favor. Nosaltres no manipulem a ningú. Nosaltres escoltem en els que criden i escoltem també en els que no diuen res. En els que callen també s'han d'escoltar. També són catalans, també viuen al Pirineu i també s'han d'escoltar. Segona cosa, miri, vull reivindicar la indústria del turisme. És una indústria, la del turisme, que és sistemàticament menystinguda per alguns grups en aquesta cambra. I el turisme és el 12% del PIB a Catalunya i dona treball a 424 persones que viuen del turisme. Per tant, intentem tenir una mica de respecte per un sector com el turisme, que a França o a Itàlia, però també a Islàndia. Islàndia, una societat molt avançada i que té un entorn natural extremadament fràgil, Islàndia, també considera estratègic el turisme i el promou i el tira endavant. Per tant, el turisme l'hem de reivindicar i l'hem de defensar. I segona cosa, miri, sempre ens hem compromès, i així serà, que els Jocs Olímpics, si és que al final es celebren a Catalunya, seran sostenibles. Sostenibles econòmicament, perquè el retorn serà superior a la inversió, i sostenibles ambientalment. I per últim, m'agradaria que el seu grup i l'alcaldessa Colau
estiguessin tan entusiasmats amb uns Jocs Olímpics al Pirineu com ho estan amb una Copa Amèrica a Barcelona. Gràcies. Pregunta al govern a respondre oralment en ple sobre les mesures adoptades per poder afrontar el pagament de les factures de subministraments. En formula la pregunta el diputat senyor Joan Garriga, en nom del grup parlamentari Vox. Gràcies. ¿Qué medidas se están tomando para que los catalanes podamos pagar las facturas de los suministros? Per respondre té la paraula el senyor Roger Torrent, conseller d'Empresa i Treball. Gràcies, presidenta. L'extrema dreta no només sol viure a la dècada equivocada, sinó en aquest cas també fa la pregunta en el lloc equivocat. Si vostè vol preguntar sobre les tarifes de la llum, ho ha de fer al Congrés dels Diputats, perquè aquesta és una prerrogativa de l'Estat. Per repreguntar té la paraula el senyor Joan Garriga. Gràcies, conseller. Li explicaré que té molta feina. Les famílies tenen cada vegada més dificultats per pagar la llum, el gas o llenar el depósito de nuestro coche. Las empresas y el campo pierden competitividad y tienen que cerrar porque les supone una ruina económica atender las facturas de suministros y estos encarecen sus productos. Y tenemos dos alternativas. La propuesta de las élites globalistas Made in Davos, de las que ustedes son una leal franquicia y que nos han traído esta situación, o las propuestas de sentido común, conservadurismo verde y respetuosas con las personas que defiende Vox. Ustedes apuestan por estas primeras instrucciones de Davos, Agenda 2030, y obedecer las élites globalistas. Es decir, infierno fiscal verde para las familias y empresas de Cataluña, limitaciones de circulación y multitud de impuestos para perjudicar a los más humildes y adoctrinamiento y consejos cursis para culpabilizar a las personas por su modo de vida con consejos tipo tu granja mata, tu basura la sacas cuando yo digo con el porta a porta, tú reciclas, la administración no lo va a hacer, pone el aire a tantos grados y por supuesto la calefacción a esa hora de la mañana o de la madrugada porque si no, no podrás pagar el recibo de la luz. Es decir, ustedes son incapaces de ofrecer medidas efectivas contra la pobreza energética ni de conciliar el respeto al medio ambiente con nuestro modo de vida. Por eso Vox propone el conservadurismo verde frente al histerismo ecologista. ¿Cómo? Cuidando nuestra tierra, nuestras costumbres, nuestras personas y nuestros trabajos. Y por ello exigimos a la Generalitat con sus competencias supresión de impuestos propios medioambientales e instar al Gobierno de España a suprimir a aquellos que graban la luz para ayudar a las familias. Impulso a la soberanía energética en España, en Cataluña, utilizando nuestro potencial con las energías renovables y considerando la energía nuclear también como válida, como energía verde. Potenciar la soberanía alimentaria y proteger nuestro campo. Fomentar la reforestación y el cuidado de mejora de nuestras cuencas, això també ho pot fer, senyor Torrent, la Generalitat, con el objetivo de potenciar la absorción natural del CO2. Ayudar a las empresas, també ho pot fer vostè, reduciendo drásticamente la regulación ambiental que les perjudica y suprimir todos aquellos gastos de entidades y chiringuitos y gastos climáticos dependientes de la Generalitat, senyor Torrent. Apoyo directo a las familias que no pueden pagar el recibo de la luz, lo puede hacer usted también, senyor Torrent. Menos ideología separatista, menos fugida estudi, menos feminismo y ecologismo y más ayudar a las personas. Menos Agenda 2030 y más Agenda España. Per respondre-te la paraula al conseller d'Empresa i Treball. Miri, diputat, durant el 2000 i 2021, des del Govern de la Generalitat de Catalunya, hem estat l'administració, el conjunt del territori de l'Estat, que més ajudes ha fet als sectors afectats per la situació de Covid i les seves derivades, entre d'altres, els preus de l'energia. 3.182 milions d'euros mobilitzats en ajudes, insisteixo, als sectors productius, però també a aquelles persones i aquelles famílies més vulnerables. De llarg, el territori de l'Estat que més ajudes ha fet en aquest sentit. Dirigides especialment a aquells qui més pateixen, com les ajudes per pagar la factura de la llum, fruit d'una situació oligopolística, d'un mercat que és regulat, com li deia abans, des de l'Estat, i que nosaltres hem reclamat que s'hi actuï, que es limitin els preus, per exemple, del gas, com així finalment sembla que serà, per impactar en la tarifa i perquè això acabi d'alguna manera ajudant, òbviament, el desenvolupament de les empreses del país i a les famílies. Per tant, hem fet un esforç importantíssim des d'aquest punt de vista. Un esforç pal·liatiu, és veritat, perquè el que toca és impactar en el mercat, impactar en com s'estructura la tarifa de la llum. I això, l'insisteixo, on s'ha de reclamar és on ho fem nosaltres, que és el Congrés dels Diputats, que és davant del govern
espanyol. Però en qualsevol cas això a vostè li és igual, perquè de fet la pregunta era una excusa per poder fer allò que han fet sempre històricament, que és agafar qualsevol qüestió que estigui sobre la taula en el debat públic, qualsevol repte que tingui ja no el país, ja no la societat, sinó el conjunt de la humanitat, per intentar que aquells més vulnerables, aquells qui més pateixen, tinguin on aferrar-se amb un discurs de la por, de l'odi, en aquest cas, contra una evidència, contra el, com és el canvi climàtic. Escolti'm, són vostès que van en absoluta contradicció i en contradirecció del conjunt de la humanitat. Nosaltres estem aquí per ajudar els més vulnerables, les famílies, les empreses del país i al mateix temps lluitar contra una evidència que és el canvi climàtic. Moltes gràcies. Pregunta al govern a respondre oralment en ple sobre les accions previstes pel Departament d'Educació per complir la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Formula la pregunta el diputat senyor Nacho Martín Blanco en nom del grup parlamentari de Ciutadans. Gracias, presidenta. Señor González Cambray, le pediría concreción, concisión y brevedad en la respuesta. Con un sí o un no, si puede ser. Con un sí o un no, si puede ser. ¿El castellano va a ser lengua vehicular en las escuelas catalanas después del acuerdo al que han llegado ustedes con socialistas y comunes? Per respondre-te la paraula, el senyor Josep González Cambray, conseller d'Educació. Gràcies, presidenta. Diputats, diputades, el que fem avui amb aquest acord de país, amb aquest consens, el que fem avui és refermar el model d'escola catalana i el que fem avui, sobretot, molt important també, és protegir jurídicament les nostres direccions, els nostres mestres i tots els projectes lingüístics dels centres educatius davant d'una sentència que és una aberració pedagògica i que no té cap tipus de sentit pedagògic. Això és el que fem avui. Per repreguntar té la paraula el senyor Nacho Martín Blanco. En fin, consejero, yo le había pedido concreción y es evidente que son ustedes incapaces de ser valientes y de decir lo que están haciendo con este acuerdo con el Partido de los Socialistas. Sinceramente, de ustedes, muchos ciudadanos de Cataluña y nuestro grupo no esperamos nada, pero sí esperábamos algo más de los socialistas. Esperábamos que el día de hoy no fuera el día en el que se constatase que el Partido Socialista está perdido para la causa del constitucionalismo, perdido para la causa de la defensa del bilingüismo, perdido para la causa del respeto a los derechos lingüísticos de los ciudadanos de Cataluña. Es realmente una pena para muchos ciudadanos de Cataluña, entre los cuales me cuento, constatar que el Partido Socialista les vuelve a hacer el caldo gordo a ustedes y, por utilizar la terminología politológica en uso y no con ánimo de despreciar a nadie, el Partido Socialista vuelve a actuar como tonto útil de los partidos nacionalistas. Exactamente igual que los comunes. Están haciendo lo que ustedes les dictan y además lo hacen sin tener para nada en cuenta la tomadura de pelo que supone que ustedes no expliquen a la ciudadanía de Cataluña lo que quiere decir que el castellano sea lengua curricular. Cualquier tipo de eufemismo que ustedes se inventen no convencerá a los ciudadanos de Cataluña que queremos un sistema educativo para nuestros hijos parecido al que tanto usted como yo queremos para nuestros hijos. Un sistema que tenga como lenguas vehiculares el catalán, el castellano y el inglés, pero como mínimo las dos lenguas que son mayoritarias en Cataluña, las dos lenguas propias de los ciudadanos de Cataluña. Ustedes siguen menospreciando a la justicia, ustedes siguen menospreciando a los ciudadanos de Cataluña y a sus preferencias lingüísticas, ustedes siguen menospreciando el español porque son ustedes verdaderamente partidos hispanófobos. Lo que hacen ustedes es excluir el castellano porque están ustedes presas de su galopante hispanofobia. Bien, señor González Cambray, señores del Partido Socialista, Comunes, Junts per Catalunya, etc., lo que ustedes aprueban hoy, el buñuelo jurídico que ustedes pretenden aprobar estos dos días en el Parlamento de Cataluña, no cumple para nada con la sentencia que el Tribunal Superior de Justicia de Cataluña ha dictado y ustedes necesariamente, señor Cambray, y usted muy personalmente, tendrá que responder ante la justicia. Lo verá. Per respondre-te la paraula al conseller d'Educació. Gràcies, presidenta. Diputat Martín Blanco. El que reflecteix l'acord de país d'avui és que tots els partits que el signen garanteixen el que ja va donant resposta al model d'escola catalana, que és que tot l'alumnat tingui competències orals i escrites a l'acabar l'etapa obligatòria de quart d'ESO. I a més ho fem
aplicant la pedagogia, com no pot ser d'una altra manera dins d'una escola. El que fem és aplicar els aprenentatges amb criteris pedagògics. El que fem és aplicar els aprenentatges tenint en compte la realitat sociolingüística dels centres educatius i sobretot dels seus entorns. El que fem és aplicar els projectes lingüístics també tenint en compte l'ensenyament d'avui en dia, que no pot ser el mateix que el que fa 15 i 20 anys. Apliquem mètodes d'aprenentatge molt diferents, apliquem aprenentatges significatius i competencials. Vostès, senyors de Ciutadans, fins que vostès no van arribar, la llengua no ha estat vista com un problema. I això és perquè la llengua a les escoles del país mai ha estat un problema. I això és perquè el problema són vostès. Deixin en pau les escoles, deixin en pau les escoles. Avui tornen a veure en aquest Parlament consens polític per un model d'escola catalana que garanteix equitat, igualtat d'oportunitats i cohesió social. Tenim consens social i sobretot també tenim consens pedagògic, perquè l'aprenentatge de les llengües no va de percentatges. Pregunta al govern a respondre oralment en ple sobre el pla de xoc per posar fi a les llistes d'espera dels centres de desenvolupament infantil i atenció precoç. Formula la pregunta en nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya, la diputada senyora Titon Laïlla. Gràcies, presidenta, honorable consellera. Quan parlem d'atenció precoç ens referim a totes aquelles intervencions que des de la perspectiva de la prevenció, de la detecció, diagnòstic i també intervenció terapèutica van dirigides a millorar doncs la integració, podríem dir, escolar i social i també l'autonomia personal d'aquells infants de, habitualment de 0 a 6 anys doncs, que poden patir o pateixen algun trastorn del desenvolupament, trastorn comunicatiu, del llenguatge, etc. Això, aquesta atenció primerenca, que com deia pot anar del 0 als 6 anys, per tant a la primera infància, es du a terme als centres de desenvolupament infantil i atenció precoç, els CDIAPs, que hi ha arreu del territori. A Catalunya concretament en tenim vora 100, en tenim 97, que donen aquesta atenció de manera universal i gratuïta, precisament des de la proximitat a l'alumne, des de la proximitat a l'infant, a les famílies i als centres educatius, i es fan precisament perquè formen part d'aquesta xarxa de serveis socials públics de Catalunya. Els CDIAPs ofereixen aquesta atenció des de la perspectiva pluridisciplinar. Hi ha tant atenció de logopedes, de neuropsiquiatria, de psicopedagogia, de fisioteràpia, entre d'altres, sempre donant una atenció individualitzada a l'alumne i a la família, i no només es dediquen a intervencions centrades en l'infant, com podien ser doncs, precisament aquesta detecció precoç, aquest seguiment individualitzat, aquest diagnòstic acurat i també de determinació de què necessita l'infant a les escoles, també de suport a les famílies i orientació sobre com acompanyar doncs, el creixement d'aquest alumne, sinó que també fan tota una sèrie d'accions dirigides al, podríem dir, al sistema i a l'entorn, com podria ser precisament coordinar els serveis educatius, sanitaris i socials de l'àrea d'influència del CDIAP, donar suport a les escoles en aquest procés d'atenció primerenca, també coordinar i fer recerca sobre aquests temes preventius i de diagnòstic precoç, etc., des d'aquesta proximitat. En l'any 2021 es van atendre quasi bé 45.000 nens i nenes en aquestes edats de 0 a 6 anys en els CDIAPs de Catalunya i això va representar un augment d'un 6% respecte a les dades d'infants atesos el 2020. Per tant, volem preguntar-li quines accions té prevista la Conselleria per tal de millorar doncs, aquestes llistes d'espera i mantenir... Li ha acabat el temps, diputada, per respondre. Té la paraula la senyora Violant Cervera, consellera de Drets Socials. Gràcies, presidenta. Gràcies, diputada. De fet, vostè ho ha explicat molt bé, ha fet una explicació superextensa del que serveixen aquests CDIAPs, aquests serveis d'atenció, que, com vostè deia, són universals i gratuïts al nostre país per atendre nens i nenes de 0 a 6 anys que pateixen algun tipus de trastorn, trastorns de psicomotricitat, trastorns de comunicació, trastorns de llenguatge. És un servei molt valorat per la comunitat educativa, també pel Departament de Salut, perquè justament en aquestes primeres edats de la vida dels nens i de les nenes és molt important aquesta detecció per poder justament ajudar-los en el futur. Com dèiem, és un servei gratuït i és un servei universal. Per desgràcia, les llistes d'espera fan que això no sigui universal.
En aquests moments hi havia esperant aquest recurs uns 2.000 nens a Catalunya. Com vostè deia, és un recurs doncs, que la Generalitat hi inverteix molts diners. En concret, l'any fins ara inverteixen 41 milions d'euros, però hem cregut oportú que, com que és un servei tan necessari, ampliar aquesta dotació. En concret, apujarem i incrementarem en un 16% la quantitat econòmica aportada en aquest recurs, un 16% que servirà per poder atendre dues coses. Una, aquests 2.000 nens que estan en llista d'espera i una altra, molt important, augmentar la freqüència per poder atendre aquests nens amb més hores d'atenció. Per poder fer tot això, el que farem serà invertir gairebé 7 milions d'euros, 6,9 milions d'euros que ens han de servir per poder ajudar a contractar 200.000 hores més, 63.000 de les quals seran per poder acabar aquesta llista d'espera i 137.000 que seran justament per augmentar aquesta freqüència. Vostè ho deia, els CDIAPs és un servei que està estès per tot el país, concretament en tenim 97, que necessitaven aquesta empenta per poder continuar fent aquesta tasca, que la continuarem fent a més també de la mà, com no pot ser d'altra manera, del Departament d'Ensenyament i del Departament de Salut, en els quals treballen conjuntament per poder atendre tots aquests nens i nenes. Pregunta al govern a respondre oralment en ple sobre el primer any de legislatura al Departament de la Vicepresidència i de Polítiques Digitals i Territori. Formula la pregunta en nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya, la diputada senyora Mònica Sales. Gràcies, presidenta. Bon dia de nou, president, consellers, diputats, vicepresident Puigneró. El primer any d'aquesta legislatura ha estat marcat per molts reptes, tots ells desafiaments de país que han determinat el nostre dia a dia. Un dels eixos principals ha estat la sortida de la pandèmia de la Covid-19 que ha transformat les nostres vides, una sortida caracteritzada per la reactivació econòmica i la protecció social. Perquè si una cosa tenim tots clara és que la millor política social que podem fer per als ciutadans de Catalunya és una feina digna perquè tothom pugui viure en benestar. Tanmateix, aquesta no és una tasca fàcil, no és una tasca senzilla. Catalunya és un país divers, heterogeni, amb realitats socials i sobretot territorials molt diverses. Per tant, és imprescindible que les polítiques públiques tinguin en compte aquesta realitat, la del territori tot i la de la seva gent tota. Un país on les infraestructures esdevenen una eina clau per a la vertebració de totes les vegueries, de tots els pobles i de totes les ciutats, a partir d'una mobilitat basada en una bona xarxa de transport públic que avança cap a la transició verda de zero emissions, sostenible, eficient i segura. En definitiva, per connectar tot el territori, de sud a nord i d'est a oest. Unes infraestructures que són tan físiques com digitals, que permeten lluitar contra el despoblament, fomentar el reequilibri territorial i avançar amb el teletreball a partir de la connexió digital de tot el nostre país. És a dir, unes infraestructures generadores d'oportunitats en un país de progrés connectat per terra, per mar, per aire i per l'espai. Alhora, aquest progrés i aquesta connexió han d'avançar en paral·lel a la preservació del territori. N'és un exemple el programa pilot de les Nacions Unides que durà a terme a les meues terres, a les Terres de l'Ebre, per afrontar les transformacions i els reptes globals, presents i futurs, que ens han d'ajudar a planificar l'urbanisme del demà, tenint en compte els entorns vulnerables. Per això, vicepresident, voldríem saber quin és el balanç que fa vostè del primer any de legislatura al capdavant de la vicepresidència i de Polítiques Digitals i Territori del Govern, i quins són els projectes més importants que en destacaria. Moltes gràcies. Per respondre té la paraula el senyor Jordi Puigneró, vicepresident del Govern i conseller de Polítiques Digitals i Territori. Gràcies, presidenta. Molt bon dia, diputada. En primer lloc, permeti'm que també la feliciti per la bona feina que ha fet al capdavant del grup parlamentari de Junts amb aquest acord de consens de país pel tema del català. Miri, per fer un balanç d'un any de govern al capdavant de la vicepresidència hem de tenir en compte el context en el que vivim. Vostè ha comentat, evidentment, hi ha elements globals, com pot ser la pandèmia, com pot ser la crisi ucraïna, que evidentment ens afecten al nostre dia a dia, però també, evidentment, hem de tenir present altres elements que ens afecten de més a prop, com pot ser el fet de formar part, en aquest cas, encara,
doncs, d'aquesta democràcia defectuosa en la qual vivim i que, per tant, també, doncs, evidentment, podríem fer-ne un resum només, per exemple, d'aquest darrer mes. Aquest darrer mes hem viscut com el defensor del pueblo ha avalat l'espionatge del CNI. Hem vist també com els nous àudios de Villarejo doncs, demostren i confirmen l'operació Catalunya. També hem vist com, per exemple, Valtònyc guanya el seu cas a Brussel·les, però no pot tornar, i en canvi hem vist com el rei corrupte es passeja, torna a l'estat espanyol. Tots aquests són elements que, evidentment, ens condicionen. I aquesta amenaça permanent només la podrem aturar si som capaços, en primer lloc, de preservar el 52% que va sortir de les urnes en aquesta legislatura. Crec que és un element al qual hi hem de posar molta atenció i, per tant, hem de tirar endavant, en primer lloc, la resolució del conflicte polític que forma part, diguéssim, del primer punt del pla de govern i ho hem de fer per esdevenir, evidentment, un subjecte polític reconegut internacionalment. Aquesta ha de ser la primera prioritat en la qual treballem conjuntament. És evident que des de la vicepresidència treballem en altres projectes. Volem connectar el territori per equilibrar-lo, digitalitzar el país per fer-lo més competitiu, descarbonitzar la mobilitat per lluitar contra el canvi climàtic. Aquí, evidentment, podria fer un reguitzell de molts projectes que estem tirant endavant, des de la fibra òptica, a projectes, per exemple, com les estacions de metro que hem posat en marxa, també el Tren Tram de Tarragona, el projecte de les tres xemeneies del Hub Digital i Audiovisual, el projecte AINA, la inauguració del túnel de Tres Ponts per connectar doncs, a l'Alt Urgell. En definitiva, projectes que ens volen fer d'aquest país un país ecodigital, un país que miri el futur, un país que valgui la pena viure-hi. Hi ha altres reptes que no vull renunciar-hi, i en referiré dos. Hi ha dos projectes que encara ens queden tres anys. Un d'ells, hem de poder aconseguir un aeroport intercontinental pel nostre país. I en segon lloc, hem de fer que la Rodalia és el nostre... Vicepresident, sí. Pregunta al govern a respondre oralment en ple sobre l'acord del transport sanitari. Formula la pregunta la diputada senyora Maite Selva, del grup parlamentari de Junts per Catalunya. Moltes gràcies, presidenta. Bon dia a tothom. Honorable conseller, el transport sanitari és un servei essencial per a la ciutadania de Catalunya i és especialment important i crític en les zones rurals i més aïllades. La Generalitat de Catalunya n'encarrega la gestió al sistema d'emergències mèdiques, el qual per determinats serveis el presta directament a través dels seus propis recursos, mentre que en altres casos es presta mitjançant concurs públic a través d'altres empreses de transport sanitari. L'equiparació de les condicions laborals del personal d'aquestes empreses amb les del personal del SEM és una llarga reivindicació dels treballadors del transport sanitari. L'equiparació de les condicions amb el del personal del SEM, com he dit, era una llarga reivindicació. En data 9 d'octubre del 2020, la resolució 940/12 del Departament de Catalunya va instar el govern a elaborar un pla per anar equiparant progressivament les condicions laborals del personal de transport sanitari a les del personal del sistema d'emergències mèdiques. Aquesta legislatura, el Departament de Salut ha creat la taula per l'equiparació del transport sanitari formada per representants del mateix departament, del SEM, dels sindicats, de la patronal d'empreses d'ambulàncies i dels grups parlamentaris. Amb tot això, permet una representació plural i completa dels agents implicats i és una mostra de voluntat del Departament de Salut d'avançar en la resolució de la situació. El passat mes de novembre es va constituir la taula. Aquesta s'ha reunit en tres ocasions, s'han creat diferents grups de treball i ha permès assolir avenços importants. I ja de forma molt especial, i en la reunió del passat 18 de maig, es va validar l'acord entre els agents socials per al nou conveni col·lectiu del sector, que permet anar avançant cap a l'equiparació. Aquest acord es va signar entre totes les parts el passat 13 de maig del 2022. Per tot això, i tenint clar, el compromís i atesa la implicació que està tenint el Departament de Salut en tot aquest procés, voldríem preguntar quina valoració fa el Departament d'aquest acord i dels treballs de la taula. Moltes gràcies. Per respondre té la paraula el senyor Josep Maria Argimon, conseller de Salut. Gràcies, presidenta. Diputada Selva, aquest és un compromís clar del Departament de Salut i també el compromís de donar resposta a la resolució del Parlament de l'any 2020. Jo aquí el que haig de fer és agrair el treball que han tingut tots els agents, parlo dels sindicats, de la patronal, del SEM,
de tots els grups parlamentaris que han participat i, per tant, també donar les gràcies per el rigor en el treball, per la generositat i per arribar a aquest acord. Des d'aquest punt de vista, també, paral·lelament a aquest acord, en el que hi destinem 10 milions del nostre pressupost en salut i a la vegada també incorporem les tarifes que estan pendents de l'any 2020, d'aplicació de l'any 2020 i les aprovades en l'any 2022, paral·lelament, com deia, estem treballant també per fer tot una anàlisi del que és el model retributiu en el sector del transport sanitari, però també inserit dintre de tot el que són les categories professionals en tot el sector salut. Reitero el meu agraïment, jo crec que aquest és un pas endavant, i sobretot aquesta idea de que amb el consens dels agents socials, de les patronals, del departament i sobretot també dels grups parlamentaris, podem abordar aquest i molts altres temes que tenim avui sobre la taula en el sector salut i que és des d'aquest element del treball conjunt, de la generositat i del rigor, com avançarem. Moltes gràcies. Pregunta al govern a respondre oralment en ple sobre les accions dutes a terme per complir la sentència sobre el 25% de castellà en l'educació. Formula la pregunta la diputada senyora Lorena Roldán en nom del grup mixt. Sí, muchas gracias, presidenta. Señor Cambray, ¿qué medidas ha tomado su departamento? ¿Qué instrucciones ha dado a los centros escolares para cumplir la sentencia del 25% en castellano? Per respondre-te la paraula, el senyor Josep González Cambray, conseller d'Educació. Diputats, diputades, diputada Roldán, nosaltres des del Departament d'Educació les mesures que hem portat a terme és acompanyar amb el màxim consens polític, social i pedagògic per refermar el model d'escola catalana i sobretot protegir jurídicament davant d'unes sentències aberrants, protegir jurídicament a les nostres direccions, als nostres mestres i als nostres projectes lingüístics. I per això des del Departament d'Educació el que farem és assumir tota la responsabilitat, tota la legalitat, tota la responsabilitat davant de la legalitat de tots els projectes lingüístics. Per tant, assumirem tota aquesta responsabilitat aprovant i validant els projectes lingüístics dels centres educatius. I ho farem al costat dels centres educatius. Ho farem acompanyant, assessorant en la redacció d'aquests projectes lingüístics per tal de garantir l'aprenentatge del català i del castellà a l'acabar quart d'ESO amb plenes competències orals escrites. Ho farem amb el seguiment d'aquesta aplicació dels projectes lingüístics. Els projectes lingüístics escrits pels centres educatius han de tenir un reflex real dins de les aules. Els nostres mestres, el nostre professorat, no pot triar la llengua amb la que fa la classe. I ho farem també, sobretot, fent aquesta avaluació anual d'aquests projectes lingüístics. Ho farem amb proves de competència internes i amb proves de competència externes. Farem proves de competència a quart, de primària, a segon d'ESO i també, de forma censal, a sisè i a quart d'ESO i incorporarem la competència, amb aquesta avaluació com a novetat, incorporarem la competència oral amb les llengües. Per repreguntar-te la paraula, la senyora Lorena Roldán. Sí, señor Cambray, si usted me respondiera a lo que yo le pregunto, ya sería redondo todo. Habla usted de sentencias aberrantes. Vamos a hablar de cosas aberrantes, señor conseller. Mire, es aberrante que la Generalitat diga abiertamente que no piensa acatar una sentencia judicial. Es aberrante que el Gobierno de Sánchez se lo consienta. Y es aberrante que ambos, de manera sistemática, vulneren los derechos de los alumnos. Y que encima lo hagan utilizando los votos de los catalanes a los que engañaron en la campaña electoral. Yo es que la mutación del señor Illa, que ha pasado del libertador que venía a salvarnos de las fauces del nacionalismo a Illa, el consentidor y el cómplice, es de matrícula. Seguramente porque no ha habido tal mutación. Usted y Sánchez siempre fueron lo mismo. Hay que tener arrestos, por no decir otra cosa, para ser el partido de gobierno de España y apoyar y firmar una ley que no pretende o no quiere que el español sea lengua vehicular en la escuela. Y yo le pregunto, conseller, ¿cómo le va a pedir a los directores de centro que no acaten esta sentencia? Porque ya le digo que esa pantomima que se han montado con el Partido Socialista no les va a servir. Dice usted que los tribunales no saben lo que pasa en las aulas. Pues yo le digo que usted menos, porque usted tiene a la comunidad educativa muy harta. Le han montado 7 huelgas ya, hoy tienen otra. Le han trasladado su incomodidad. Le han dicho también, le han pedido que se vaya. Y como usted no se entera o no se quiere enterar, ahora le han mandado también una carta firmada por 300 directores. Es que solo les
les falta enviarle a los mariachis a la puerta del departamento a ver si así, por vergüenza torera, usted les escucha de una santa vez. Mire, ahora les va a obligar también a desobedecer a los tribunales. Le vuelvo a formular la pregunta, señor Cambray. ¿Va a dar instrucciones para acatar la sentencia, sí o no? Y piénsese muy bien la respuesta, no vaya a ser que le pase como a sus excompañeros que venían aquí muy valientes, pero luego ante el juez les entraba el tembleque. Y le digo que no siempre habrá un Pedro Sánchez al otro lado para arrodillarse ante sus atropellos. Per respondre-te la paraula al conseller d'Educació. Presidenta, anem al món real. El que ens preocupa com a govern és que els darrers anys hi ha hagut una davallada de l'ús del català als centres educatius i, per tant, el primer que fem aquest govern és reconèixer una situació que no és la desitjada, que no és la que volem i, per tant, desplegar un pacte nacional per la llengua, desplegar un pla d'impuls del català per incrementar aquest català als centres educatius. Escoltin, nosaltres el que volem és que tot l'alumnat estimi la seva llengua materna. Més de 200 llengües a Catalunya. Nosaltres el que volem és que tot l'alumnat aprengui com més llengües millor. I nosaltres, sobretot, el que volem és que tot l'alumnat visqui en català, estimi el català, tingui un ús relacional del català, perquè el català és la llengua que ens uneix, la llengua que ens dona cohesió social, igualtat d'oportunitats i cohesió i equitat. Gràcies. Pregunta al govern a respondre oralment en ple sobre la situació del Centre d'Atenció i Gestió de Trucades d'Urgència al 112 de Catalunya. Formula la pregunta el diputat senyor Carles Castillo, en nom del grup parlamentari d'Esquerra Republicana. Bon dia a tothom, bon dia conseller. Novembre de l'any passat li vaig adreçar una pregunta sobre els treballadors i treballadores del 112, concretament sobre les mesures previstes de cara a millorar la seva situació laboral i com tenia pensat el seu departament garantir el servei perquè ens trobàvem amb un problema a la concessió provocat per la fallida de l'empresa. Em va respondre en aquell moment que el departament havia centrat i es centraria en tres punts. 1. Assegurament i millora dels drets dels treballadors i treballadores amb mesures penalitzadores fins i tot per a les empreses incomplidores. 2. Manteniment del servei amb inclusió de millores en tots els àmbits del plec de clàusules pactat naturalment amb la part social. I 3. Inici de l'estudi de la internalització del servei. I efectivament, així s'estava fent. Al setembre, després de 7 mesos de vaga, s'havien iniciat els tràmits del nou concurs de licitació i va ser llavors mateix que la direcció del CAT 112 es va posar en contacte amb els representants dels treballadors per escoltar les seves reclamacions. Unes reclamacions que, tal com ja vostè ens va explicar i com també ho va fer la directora del 112, la senyora Irene Fornós, durant la seva compareixença a la Comissió d'Interior, es van tenir en compte aquestes reclamacions. I en el nou concurs es van incloure una sèrie de clàusules i millores que suposaven un increment del 9% salarial. Millores laborals perquè el futur contracte que havia d'entrar en vigor aquest mes d'abril les pogués aplicar. Hi ha hagut moments durs i de certa incomprensió, però hem intentat sempre explicar la realitat de la situació que ens trobàvem i remar en el sentit que pensàvem que era més favorable tant al servei públic com als treballadors i treballadores del mateix. Un cop acabat tot el procés de licitació, sabem que Cerveo és l'empresa que ha guanyat el concurs. Sabem que el passat mes de març es va donar per finalitzada la vaga després d'arribar a un acord entre l'empresa prestatària del nou concurs i els treballadors. Un acord que ja aquest mes d'abril ha entrat en vigor. Voldríem saber quina és la situació dels treballadors i treballadores del CAT 112 actualment. El nou contracte ha permès que els teleoperadors i teleoperadores que atenen el telèfon d'emergències a Catalunya ara tinguin una millor situació laboral? Ha inclòs l'empresa prestatària del nou contracte les peticions dels treballadors i treballadores? I conseller, també, en relació al compromís al que es va arribar d'estudiar una futura eventual internalització del servei, si ens pot dir succintament, si us plau, en quin estat es troba. Moltes gràcies. Per respondre-te la paraula, el senyor Joan Ignasi Elena, conseller d'Interior. Presidenta, diputat, efectivament no ha estat un any fàcil pel 112. Primer el que va passar amb l'empresa que va fer fallida, després amb el concurs i després amb la vaga que hi havia per la situació laboral dels treballadors. Realment la situació ha canviat notablement. A partir de l'1 d'abril ja ha començat el nou concurs a funcionar i la situació laboral dels treballadors ha incorporat ja
des d'aquest mes d'abril i, per tant, a partir d'ara, totes les millores salarials que es van pactar amb els treballadors i que ha comportat doncs, la finalització de la vaga i l'acord que es va arribar. Això, efectivament, ha suposat un increment d'aproximadament el 9% de mitjana a tots els treballadors. Estem parlant d'un increment 200, 300, 400, depèn de les categories i les condicions dels treballadors a cada nòmina mensual i la millora és doncs, amb plusos festius, amb complements de desplaçament i també el complement d'emergències. Hi ha un altre element, perquè hi ha una aposta decidida pel 112, perquè el 112 és un servei essencial, perquè és la porta d'entrada dels serveis dels dispositius de seguretat i emergències del país. I és la incorporació, d'aquí un temps, a les properes setmanes, mesos, de 40 noves persones a treballar perquè es pugui prestar més i millor servei del 112. Insisteixo, perquè és la porta d'entrada dels serveis de seguretat i emergències del país. I són molt necessaris, i ara ve l'estiu, hi haurà incendis. Hi ha canvi climàtic, sí, i tot l'any tenim aquest risc. I per això aprofito avui per fer una crida als ciutadans i ciutadanes perquè quan vegin una columna de foc o alguna possibilitat de que es produeixi algun incident, truquin al 112. Cada dia hi ha 9.000 trucades i més del 95% s'atenen en menys de 10 segons. És un servei útil i, per tant, faig aquesta crida als ciutadans i ciutadanes perquè l'usin el servei de la millora de la seguretat i emergències. I, efectivament, s'està treballant decididament en l'estudi de la internalització. S'ha parlat amb els sindicats perquè s'incorporin també en la negociació i facin les seves, en l'estudi, facin les seves aportacions i en aquest sentit també estem treballant amb el conjunt de l'administració per recopilar totes les dades necessàries per avaluar què suposa, què implica i què es necessita per fer aquesta internalització. Moltes gràcies. Pregunta al govern a respondre oralment en ple sobre l'atracció d'inversions per la fabricació de components de bateries de vehicles elèctrics. Formula la pregunta la diputada senyora Irene Aragonès del grup parlamentari d'Esquerra Republicana. Gràcies, presidenta. Conseller, fa poc més d'una setmana coneixíem la gran notícia sobre la inversió de l'empresa sud-coreana de components de bateries Iljin Materials. 600 milions d'euros per construir a Catalunya, a Mont-roig del Camp, la seva primera fàbrica a Europa, generant 500 nous llocs de treball directes. Fita que marcarà un abans i un després, no només pel municipi de Mont-roig del Camp, sinó per tot el Camp de Tarragona. Iljin és una de les úniques empreses del món que es dedica a la fabricació del foil, un component estratègic en la cadena de valor de les bateries elèctriques. Les bateries són un element clau del compliment dels objectius fixats en el Pacte Verd Europeu, ja que són essencials per avançar cap a la descarbonització. La inversió d'Iljin és estratègica per Catalunya i per Europa. Un projecte transformador, verd i sostenible i amb llocs de treball de qualitat. Un projecte que entronca amb les revolucions verdes i social que el president Aragonès ens prometia ara fa un any. Amb aquesta inversió, Catalunya contribueix a l'objectiu europeu de convertir-se en el segon centre manufacturer en bateries l'any 2025 després de la Xina. Ens consta que han calgut mesos per materialitzar aquesta inversió històrica. Treball intens i multitud de reunions i viatges amb la màxima discreció i rigorositat. Amb la implicació directa del president Pere Aragonès, liderada per vostè mateix amb la màxima professionalitat, feina ingent de l'equip d'acció i l'impuls de l'Ajuntament de Mont-roig del Camp. Pel territori suposa una gran oportunitat i jo com a montrogenca ho sé prou bé, ja que actualment el turisme i el sector serveis suposen pràcticament el 90% de l'economia local, el que implica estacionalització i ocupació de baixa qualitat. La planta d'Iljin serà un incentiu per fixar talent al territori, diversificar l'economia i, per tant, inversió estratègica per a la reindustrialització. Per això, conseller, li volíem demanar que valori què significa aquesta inversió en el conjunt de l'economia catalana i el potencial d'acció per atraure les inversions necessàries per a construir una economia més verda, més sostenible i més justa. Gràcies. Per respondre té la paraula el senyor Roger Torrent, conseller d'Empresa i Treball.
Gràcies, presidenta. Gràcies, diputada. Efectivament, vostè deia que han estat mesos de treball intens, silent, però intens per arribar a aquest objectiu, a aquesta notícia. Efectivament, des de l'agost del 2021 fins ara que hem pogut fer l'anunci ja definitiu, hi ha hagut una tasca molt important per part de moltes institucions. Jo vull aprofitar per agrair totes les institucions implicades. Òbviament, vostè ha parlat de l'Ajuntament de Mont-roig del Camp, certament, però especialment deixi'm posar en valor tota la feina feta per l'equip del Departament d'Empresa i Treball, particularment d'Acció, de la seva consellera delegada, i sobretot de l'Oficina d'Acció a Seul, a Corea. Moltes vegades sentim aquí parlar de xiringuitos i de despesa supèrflua, etc., i no posem prou en valor com tota aquesta xarxa d'Acció, entre altres coses, no només ha aconseguit aquesta inversió, ha ajudat, ha contribuït a que es faci efectiva, sinó a batre el rècord de captació d'inversió estrangera el 2021. Per tant, un agraïment a totes aquelles institucions, a aquelles unitats que han participat d'un acord que certament no ha estat fàcil, però que és molt important. Estem parlant de 600 milions d'euros d'inversió, de 500 llocs de treball creats i, per tant, de la inversió de Greenfield, de nova implantació més important de Catalunya els últims 20 anys. Això per si mateix és prou important, però certament ara el que hem de saber aprofitar és tot aquell potencial estratègic que vostè comentava que aporta aquesta inversió. Potencial estratègic en quin sentit? D'entrada, en l'àmbit de les bateries, òbviament, un element cada vegada més present a les nostres vides. No només en l'àmbit de l'automoció, de fet, fonamentalment, aquesta fàbrica, aquesta planta es destinarà a l'àmbit de l'automoció, però no només, deia, perquè en aquest cas, Iljin, que és una de les dues úniques empreses de tot el món que tenen aquesta tecnologia, també fa components per bateries d'altres productes electrònics. I no només això, sinó un altre element molt important, que és que també té tecnologia necessària per desplegar innovació en l'àmbit dels semiconductors. Un altre element estratègic des d'aquesta perspectiva de l'autonomia estratègica europea que vostè comentava. Per tant, estem ben posicionats des d'aquest punt de vista i ara hem de saber aprofitar aquestes oportunitats. Què vol dir això? Doncs d'entrada que hem de ser capaços de respondre a totes aquelles expectatives que l'empresa s'ha creat. Aprofito també per agrair el compromís i la confiança d'Iljin amb Catalunya, però sobretot anar més enllà i continuar amb el procés de reindustrialització del país. Pregunta al govern a respondre oralment en ple sobre l'impacte econòmic dels esdeveniments esportius. Formula la pregunta la diputada senyora Eulàlia Reguant en nom de la candidatura d'Unitat Popular, un nou cicle per guanyar. Gràcies, presidenta. Conseller, el passat mes de març, vostè, juntament amb el president aragonès, l'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, i el tinent d'alcalde, Jaume Collboni, van reproduir la infausta fotografia de Rita Barberà amb Paco Camps per anunciar la Copa Amèrica 2024 a Barcelona. Amb aquesta imatge anunciaven un retorn de 1.000 milions d'euros amb l'acollida d'aquest esdeveniment d'elit a la ciutat. En base a quins informes asseguren aquests beneficis? Per respondre té la paraula el senyor Roger Torrent, conseller d'Empresa i Treball. Bé, diputada, amb els informes que tenim i tindrem, òbviament, la Copa Amèrica no és la primera vegada que es fa, porta diferents edicions, algunes de més profitoses, d'altres que s'han aprofitat per fer males praxis. Òbviament, això no passarà de cap manera aquí i aprofitarem tot el potencial que té la Copa Amèrica, no només des d'un punt de vista tangible, no només des d'un punt de vista d'impacte econòmic directe, que ja s'ha començat a donar, perquè és un esdeveniment que no es circumscriu només en les setmanes de competició, sinó que ja des del minut 1 té una repercussió a la ciutat i al país, i sobretot sabrem aprofitar també l'enorme projecció a nivell global que ens dona un esdeveniment a escala global com aquest. Per repreguntar té la paraula la senyora Eulàlia Reguant. Bé, conseller, segons la informació que vostès mateixos donen i el seu departament dona, aquests 1.000 milions són fruit de l'estimació dels propis promotors de la Copa Amèrica, és a dir, part interessada a vendre els grans èxits d'aquest esdeveniment. Mentre aquí parlen de beneficis milionaris, el que sabem és que València encara pagant el deute, que a Oakland l'any 2021 hi van haver 156 milions de dòlars de pèrdues, ells preveien més de 600 milions de dòlars de beneficis i van acabar amb 156 milions de dòlars de pèrdues. Però no tenint-ne prou amb això, vostès estableixen una clàusula que, tot i estar pendent d'acordar amb les administracions, suposaria la cancel·lació preferent i prioritària dels avals prestats pels finançadors privats mitjançant els primers 25 milions d'ingressos generats per l'esdeveniment. És a dir, protegeixen l'inversor privat.
privatització dels beneficis, socialització de les pèrdues. I si en l'acord s'establia que la inversió pública seria de 70 milions d'euros, que repartits entre administracions públiques significava per la Generalitat uns 15 milions d'euros de despesa o d'inversió, per què el passat 10 de maig el govern va autoritzar una despesa de més de 36 milions d'euros? De 15 a 36 és més del doble. Quin és el model que vostès volen projectar, conseller? Ja no és que sigui economia especulativa, és que és economia irreal. Que algú es gasti centenars de milions en un barco i pagui salaris desorbitats a la tripulació per guanyar algú altre no es pot considerar esport. És un negoci, no és un esport de majories ni una activitat que pugui gaudir el públic en general. Jocs Olímpics d'hivern, Fórmula 1, Copa d'Amèrica, és el retorn a un model del passat, a un model caduc. De nou, un model dels seus beneficis, la nostra misèria, com deia, de privatització de beneficis i socialització de les pèrdues. Per respondre té la paraula el conseller d'Empresa i Treball. Diputada, jo crec que podem estar d'acord amb l'afirmació de que els esdeveniments no són bons o dolents per se. Depèn del valor que aportin. I els esdeveniments que vostè ha comentat aporten valor al país. Nosaltres hi creiem i és una evidència que tenen un impacte positiu al conjunt del territori. Vostè ha aprofitat per fer un refregit d'altres edicions de Copa Amèrica amb determinades casuístiques que no tenen absolutament res a veure amb el que serà aquesta edició. Ha parlat d'una edició afectada per la Covid, com tants altres esdeveniments a nivell mundial es va veure afectat per aquesta circumstància pandèmica, i ha parlat també d'un cas en el que es va aprofitar qualsevol proposta, qualsevol excusa, en aquest cas a la Copa Amèrica, però podia haver sigut qualsevol altra per fer obres faraòniques i per generar corrupció. I això ja li he dit que no és el cas de Barcelona, al contrari, aquí no hi haurà inversions faraòniques, just a diferència d'altres opcions, aquí el que farem és aprofitar el trampolí que suposa aquest esdeveniment, no només per generar impacte econòmic a present, sinó sobretot llegat a futur, vinculat amb processos d'innovació al voltant de la nàutica, vinculat a processos d'economia blava i de desplegament de les oportunitats i la potencialitat que aquest sector econòmic té al nostre país. L'aprofitarem per mirar del mar al mar de nou d'una altra manera. Aprofitarem aquest esdeveniment que ens posiciona a nivell global perquè tingui un llegat positiu pel conjunt del país i pels propers anys. Insisteixo, els esdeveniments no són bons o dolents per definició, depèn del balanç que se'n faci i en aquests casos és evident que el balanç és molt positiu pel país i per això nosaltres hi som i no només hi som, sinó que ho liderem. Pregunta al govern, es respon oralment en ple sobre la lluita contra la violència masclista. Formula la pregunta la diputada senyora Gemma Lienas en nom del grup parlamentari de Socialistes i Units per Avançar. Gràcies, presidenta. Bon dia a tothom. Bon dia, consellera. Per primera vegada el govern de la Generalitat té un departament, un flamant departament, que vetlla, entre d'altres coses, per la igualtat i la no discriminació de les dones. Però un any després d'haver començat a funcionar, no només no ha aconseguit disminuir les xifres de violència masclista, sinó que ha vist com aquestes augmentaven. Algunes dades. Dones assassinades. El 2020, 9. El 2021, 9. I en el primer trimestre només, del 2022, en portem 6. Agressions sexuals denunciades. 2019, més de 1.400 víctimes. 2020, més de 1.500. 2021, més de 2.000. També és una qüestió molt, molt preocupant l'augment de la violència masclista entre els menors de 18 anys. Voldríem saber, consellera, com explica vostè aquest increment de la violència masclista i com pensa revertir aquesta tendència. Per respondre té la paraula la senyora Tània Verge, consellera d'Igualtat i Feminismes. Gràcies, presidenta. Diputada, jo entenc que la seva pregunta realment és sincera, perquè vostè té un compromís ferm i el seu partit també, però no entès el plantejament de la pregunta.
perquè mentre hi hagi patriarcat hi haurà violència masclista i no era esperable que en un any de Departament d'Igualtat i Feminismes tinguéssim un impacte sobre una violència que és estructural. Són 14 feminicidis el 2021 i 8 els que portem aquest any, perquè nosaltres fem un recompte de feminicidis que inclou tot allò que recull la llei catalana del dret a erradicar les violències masclistes. Som conscients, tothom, no només des del govern, d'on venim, d'un any molt complicat, és a dir, d'uns antecedents que per la situació de la pandèmia ha fet que moltes dones, un cop es desconfinava, tornàvem a la normalitat, entre cometes, però les dones seguien patint la precarietat en les que se les ha deixat la pandèmia o comencen a poder agafar les regnes i plantegen situacions de divorci o separació, i aquests són moments d'especial risc. Això està passant no només a Catalunya, està passant al conjunt de l'Estat espanyol i altres llocs. Sap també que les dades de denúncia són un indicador complex, perquè quan baixen no vol dir que s'estiguin produint menys casos, vol dir que potser no es poden denunciar, com vam veure amb la pandèmia. I quan pugen, vol poder dir també que estem més empoderades, que les institucions acompanyem més i millor i que hi ha més consciència social. Per la pregunta té la paraula la senyora Gemma Lienas. Gràcies, presidenta. Miri, potser, consellera, el seu problema ha estat el pressupost, perquè el seu departament tenia un pressupost de 79,8 milions el 2021, però només n'ha executat el 56%. Sap? És l'execució més baixa de tots els departaments de la Generalitat. D'aquest 44% no executat, hi ha 29 milions que passen a l'exercici següent perquè són finalistes, però n'hi ha 9 milions que es perden, que podien haver-se aprofitat per garantir la seguretat de les dones. Per exemple, la dona assassinada a Granada del Penedès o de les dues dones pakistaneses de Terrassa assassinades a Pakistan. Pel que fa a les activitats que desenvolupa el govern, caldria veure quins són els criteris que es fan servir per atorgar subvencions a compte del Fons d'Estat contra la violència masclista. Perquè, consellera, nosaltres ens demanem quin és el motiu pel qual l'entitat ICERS va rebre una subvenció de 280.000 euros, sent com és una entitat que es dedica literalment a transformar la relació de la societat amb les plantes psicoactives. Ens costa veure quina connexió hi ha entre el peyote, la ayahuasca o els bolets al·lucinògens amb la lluita contra la violència masclista. Consellera, no ens queda clara quina és la seva línia contra la violència envers les dones ni si esmerça els esforços necessaris. Estarem atents a les seves accions i en parlarem d'aquí 6 mesos. Per respondre, té la paraula la consellera d'Igualtat i Feminisme. No és cert que el grau d'execució del pressupost fos aquest, és molt més elevat al culminar l'any. Dit això, teníem una triple missió amb arrencar el departament, perquè al mateix temps que ens construíem teníem una llei per desplegar, que és el que està, que té diferents dimensions, des del protocol marc que ha de guiar totes les actuacions. Estem treballant en els diferents protocols sectorials, establint indicadors per a identificar la revictimització i erradicar així la violència institucional, treballant en la creació de noves eines per a les diferents formes i àmbits recollits en la llei de violències masclistes. Estem revisant el telèfon 900 perquè no sigui només d'atenció, sinó que sigui, perquè no sigui només d'informació, sinó també d'atenció. Hem establert uns circuits de coordinació com no hi havia hagut fins ara, hem implementat mesures de reparació que no existien, ho estem fent tota l'hora perquè no volem perdre ni un minut. El que passa que desplegar una llei i poder revisar tota la xarxa d'atenció perquè tingui més professionals, més hores, serveis més ajustats, necessita una mica més. Pregunta al govern a respondre oralment en ple sobre la política industrial. Formula la pregunta el diputat senyor Òscar Ordeig en nom del grup parlamentari de Socialistes i Units per Avançar. Gràcies. Bon dia, conseller. Que els últims dies el nostre país ha rebut dues molt bones notícies. La primera, com s'ha dit aquí, l'excel·lent notícia de la nova planta de components de bateries a Mont-roig del Camp, a Tarragona. Excepcional. Una inversió molt important per guanyar competitivitat en la fabricació de vehicle elèctric connectat a casa nostra i a Europa. Conseller, el felicitem. A vostè i al departament, com també a totes les persones que ho han fet possible, l'Ajuntament de Mont-roig del Camp o el Ministeri d'Indústria, per posar-nos alguns exemples. Aquest és el camí a seguir i aquí és on l'ajudarem en tot el que faci falta.
Una altra notícia molt i molt important. El Laboratori de Disseny de Microchips a Barcelona, a través d'un acord entre Intel i el Govern de l'Estat, amb 400 milions els propers 10 anys. Molta feina per fer tenim per davant perquè això no atura la destrucció industrial dels darrers 20 anys. Pacte Nacional d'Indústria per aturar la destrucció industrial i reindustrialitzar la nostra economia. La recuperació econòmica serà industrial o no serà. Cal deixar de banda perjudicis cap a la indústria i apostar per una indústria tecnològica, innovadora, sostenible i en aquest món canviant aprofitar les moltes oportunitats que tenim. Una indústria que resisteix millor les crisis econòmiques, les pandèmies o la falta de subministraments, com hem vist, innovadora, exportadora i amb ocupació estable i millor remunerada. Conseller, quin és el capteniment del govern sobre els canvis necessaris en la política industrial i en el Pacte Nacional d'Indústria? Per respondre, té la paraula el senyor Roger Torrent, conseller d'Empresa i Treball. Gràcies, senyora presidenta. Efectivament, dues notícies molt importants, sobretot perquè ens posicionen en dos àmbits molt estratègics a nivell europeu. Abans ho parlàvem amb la diputada Aragonès, però serveix també per aquesta pregunta. L'àmbit de les bateries és una evidència com d'important seran els propers anys. De fet, la Unió Europea s'ha plantejat, la Comissió, multiplicar per 10 la fabricació de bateries fins al 2030. Per tant, aquí hi ha un recorregut molt clar i al mateix temps també hi ha un recorregut molt clar i Europa així també s'hi posiciona en relació al desenvolupament del xip europeu i la construcció de semiconductors al nostre continent. Tant una inversió com l'altra, tant un projecte com l'altre, òbviament van en aquesta línia. La notícia que coneixíem ahir respecte a la vinculació del BSC amb Intel, amb l'empresa Intel i aquest projecte de laboratori de disseny de microxips a Barcelona, òbviament va en la línia del que ha plantejat el govern de la Generalitat. De fet, en els 27 projectes de Next Generation Catalunya, un de molt clar és treballar en la línia del disseny i el prototipatge del xip europeu. També la possibilitat de la fabricació, òbviament. I aquí crec que hem de ser prou hàbils, no només des del punt de vista de l'executiu, per tant del govern, sinó del conjunt de les forces polítiques del Parlament per posicionar Catalunya d'una manera competitiva en aquest sentit, perquè les bases les tenim, les oportunitats hi són, les bases les tenim, ara ho hem de continuar treballant. El govern ho ha fixat, ja ho he dit, com una prioritat, i ha treballat els últims mesos i seguirà en aquesta línia. Dit això, el Pacte Nacional per la Indústria és un element fonamental, certament, però ha de ser un document que tingui alternatives tractores, propostes tractores, fitxes concretes amb execució determinada, amb indicadors per fer-ne el seguiment, i estem treballant, l'estem acabant, ho saben perfectament els grups parlamentaris perquè ens hem posat en contacte, l'hem treballat, veurà la llum en les properes setmanes i per tant tindrem un document de bases per poder treballar no només aquesta legislatura sinó posicionar-nos per els anys que venen perquè evidentment volem arribar al 2030 amb un 25% de pes en el valor afegit brut de la indústria en el pes del PIB del país. Per tant, tenim un recorregut a fer, tenim les bases, tenim els objectius clars, la reindustrialització digital, verda, moderna, és absolutament necessària i el Pacte Nacional per la Indústria, que comptarà amb un gran consens, ha de sentar les línies mestres per transitar en aquest camí que compartim i que, evidentment, diputat, doncs, des d'aquest punt de vista estem... Se li ha acabat el temps, conseller. Per repreguntar, té la paraula el senyor Òscar Ordeig. Conseller, amb tots els respectes, si no fem un canvi de paradigma i de mirada, no servirà de res el Pacte Nacional per la Indústria. Nosaltres hem fet propostes, segur que les coneix, i per tant és important que el conjunt dels governs, no del seu govern i prou, sinó dels governs, de la societat i dels sectors econòmics, participin i se'l creguin. No avançarem si no fem un canvi en la política d'innovació o transferència tecnològica. No industrialitzarem la nostra economia si no fem un canvi en la formació professional. També necessitem més i major sòl industrial, regulació urbanística que faciliti la implantació d'indústries a casa nostra i no se'n vagin. Estem a la cua en renovables i això ens fa menys competitius energèticament. La fiscalitat moltes vegades no és competitiva o contradictòria amb altres territoris i també cal analitzar-la. I tampoc serem industrials si retallem el 70% els diners al pressupost de política industrial. Nosaltres donarem la mà per intentar ajudar amb que això sigui una realitat i fem un canvi substancial. Conseller, molt bé en la gestió de la planta de Mont-roig, no tan bé i molts deures a fer en política industrial. Moltes gràcies.
Pregunta al govern a respondre oralment en ple sobre els ajuts previstos en l'àmbit de la cultura. Formula la pregunta la diputada senyora Rocío García, del grup parlamentari de Socialistes i Units per Avançar. Bon dia, gràcies, presidenta, consellera. En més d'una ocasió ens ha dit que la cultura és un dret i que cal preservar-lo. I coincidim plenament, també és activitat econòmica i també genera ocupació. Però no hem vist encara que sigui una prioritat per a aquest govern. Ens agradaria que passessin de les paraules als fets. Som a finals de maig i els sectors culturals no han rebut cap ajut públic. No s'han prioritzat terminis ni s'han avançat les convocatòries perquè les subvencions arribin abans d'acabar l'any. Tampoc s'ha fet un pla de xoc. Vostè és una persona de molt bones paraules i ben valorada per tothom, també per nosaltres, però entendrà que s'ha d'avançar més, perquè el que han fet fins ara no n'hi ha prou. A dia d'avui tenim més exemples que mostren la manca d'accions concretes que ajudin a la cultura. No s'ha revertit ni de lluny la crisi que arrossega el sector després de la pandèmia ni de les retallades de la darrera dècada. Com sap que li hem proposat mesures extraordinàries per al sector cultural recuperi oportunitats i pugui mirar cap al futur, creiem que s'ha d'incrementar ajudes a la cultura popular i tradicional, al cinema català, a les sales de teatre, a les arts escèniques, al teatre, a la música, a la dansa i el circ. Així li vam demanar i encara el seu departament no ens ha donat resposta. Esperem que sigui aviat. Encara estem lluny del 2% destinat a cultura i enguany només hem arribat a l'1,28% del pressupost de la Generalitat, amb un increment que no arriba ni als 100 milions d'euros. I bé, i observant les bases de subvenció del seu departament, veiem que els sectors culturals hauran de continuar avançant els recursos, anticipant-los. Queda clar, doncs, que així no s'ajuda ni a la creació ni al talent. I bé, i aquesta diada de Sant Jordi hi havia moltes esperances, com sap, posades en revertir la crisi per recuperar vendes i presència de llibreries, d'editorials i d'autors i autores. La climatologia va fer malbé somnis i també estants i publicacions que van quedar malmeses. Vostè, consellera, va reaccionar molt bé, ràpidament, i l'endemà es va reunir amb la Cambra del Llibre de Catalunya i amb el Gremi de Llibreters per avaluar danys i buscar solucions. Un mes després, ni han arribat les solucions ni han arribat els ajuts. Tampoc els afectats saben quins seran els criteris per optar al suport del Departament de Cultura. Consellera, quan podrà conèixer el sector del llibre i també les petites llibreries, els ajuts extraordinaris pels danys que va provocar la pluja i el vent el 23 d'abril? Moltes gràcies. Per respondre-te la paraula, senyora Natàlia Garriga, consellera de Cultura. Gràcies, presidenta. Diputada Rocío García. Sí, efectivament, el pressupost d'aquest any, el que ens fa un increment del 28,3%, que ens arriba a aquests 389 milions, no eren els 400 que tots desitjàvem, però són 389, insuficients, però anem cap a aquest camí del 2%. I el que hem incrementat, bàsicament, són les línies d'ajut. A la seva pregunta em permet posar en valor la ingent tasca de gestió que fa el Departament de Cultura i tots els seus treballadors. I, per tant, agrair aquesta feina, de vegades tan invisible, però absolutament imprescindible. Aquest any tenim previst convocar 150 línies d'ajut. Són moltes. Aquestes 150, en aquests moments, ja en tenim convocades 80. I de les 80 en tenim resoltes 15. Aquestes, gairebé més de 80, ens han aportat més de 85 milions de convocatòries, ja en aquests moments en dansa, i 15 milions que ja estan resoltes. Per tant, per què ens passa això? Perquè a principis d'any el que s'estan fent normalment en tots els departaments i sobretot els que gestionen ajuts és mirar i revisar les justificacions dels anys anteriors i després venen les convocatòries de la resta d'ajuts. I els mesos de juny-juliol és quan resolem el màxim de les nostres convocatòries. Per tant, esperem que un mes o dos mesos ja puguem estar acabant de convocar fins a les 150 convocatòries, que de debò que són moltes, i anar resolent per tal que els sectors, a tots els sectors, els arribin aquests ajuts. En relació al que em pregunta del Sant Jordi, és evident que, tal com em va dir, vam parlar-hi de seguida, el mateix dissabte del dia de Sant Jordi, el dia següent, els dos dies següents amb la cambra, i ho hem estat seguint fent durant aquest mes. En aquests moments tenim ja un esborrany vistiplauat per la nostra assessoria jurídica, també consensuat amb els sectors, i parlat amb alguns dels afectats. I bàsicament el que farem serà una dotació que sortirà per 100.000 euros, els beneficiaris seran editorials i llibreries, l'objecte d'aquesta línia seran llibres, els llibres malmesos, les carpes, les parades,
i el que cobrirem serà fins a un 70% de l'import d'aquestes despeses. Això ho tenim pendent d'aprovar la setmana que ve a l'Institut Català d'Empreses Culturals, a l'òrgan de govern, al Consell d'Administració, i per tant es convocarà en uns 15 dies. Per tant, del 23 d'abril, avui som 25 de maig, tenim una línia ja dibuixada. Se li ha acabat el temps, consellera.